Oriol, estem amb tu, ara m'ho acabaràs de confirmar, una tercera posició de Scratch. Una miqueta, com ha anat la volta? Abans m'ho has comentat ràpid quan has sortit, ara que tens més temps i has pogut analitzar, què tal? Bé, òbviament, amb el pas de les motos, vulguis o no, la primera capeta de fang, que és la que et perjudica una mica, doncs es va arrencant, el terreny va quedant més sec i, òbviament, hi ha més opcions a poder entrar una mica més ràpid als revolts, no? Però bé, no és excusa. Òbviament hem fet tercers, crec que és una molt meritòria posició. Els nois que hi ha a davant jo me n'alegro perquè al final el que ha fet la prova és un nen de 15 anys, per tant això significa que s'estan fent bé les coses, que hi ha relleu i que, bueno, doncs que me n'alegro moltíssim, no? El Luengo doncs no era una sorpresa, els pilots que porta són pilots que actualment estan competint al Mundial, són nois amb molt nivell, són nois molt joves i és el que toca, no? Al final les noves generacions són les que han d'empenyar fort. De moment, ets qui posseeixes per això de moment encara més victòries aquestes 24 hores amb 6. L'objectiu és, evidentment, sortir a guanyar o quin és el vostre objectiu? Sí, òbviament, no? Vaig començar que no n'hi havia una sense dues, dues sense tres, tres sense quatre i ara són 6, no? Òbviament t'enganyaria 7 dies que el que vinc és a participar. No, venim a guanyar perquè al final som un equip de 4, poden passar moltíssimes coses, l'objectiu òbviament és guanyar com cada any que he vingut. Sí que és cert que de 2 anys cap aquí la meva preparació no és la mateixa, l'any passat ja no vaig venir perquè em va coincidir amb les carreres de cotxes. A dia d'avui és complicat poder compaginar les curses de cotxe amb les de moto i sobretot el risc que comporta entrenar amb moto. Si em faig mal i no pujo al cotxe, realment això sí que és un problema. I a part també doncs, tinc una família, tinc una nena que vulguis o no també m'haig d'ocupar d'ells i això implica doncs, que no tingui tanta dedicació com tenia abans ni també dir les ganes que tenia abans per anar amb moto. Però bueno, content perquè encara m'aguanto, l'avi encara s'aguanta i falten 24 hores i tot això encara ni ha començat pràcticament. Última ja, Oriol, si aquesta tarda plogués, de moment ha aguantat aquest matí, però si plogués, teniu alguna estratègia planificada? No, seguirem l'estratègia que tenim planificada. Òbviament, a mi m'agradaria que plogués, no? Des de l'any 2003 crec que no ha plogut a Lliçà, sí que ha plogut els dies previs, però amb cursa no. Seria un al·licient afegit en aquesta cursa que ja per si és dura, doncs imagineu-vos si plou, no? A mi personalment sempre m'ha agradat el fang, no vol dir que pugui marcar un ritme estratosfèric respecte als altres rivals, però en condicions de fang doncs sí que m'hi trobo millor, la veritat. La moto respon bé? Sí, hem treballat durant tot l'any amb la moto, al final és una base com la que porta el 80% dels equips, ara hi ha 2 motors, l'RRB i el del Guillem Casas, que és el de sempre. Al final entre ells dos es disputen les guerres per veure qui té el motor més competitiu i el motor que més corre. Nosaltres sempre hem optat per un motor del Guillem, he treballat amb ell durant tot l'any, hem aprofitat les curses del campionat per anar desenvolupant cosetes i fer cosetes. El que passa és que ja estem al límit, no? Al final són motors de 50 centímetres cúbics que no pots demanar gaire més coses si el que realment vols és acabar les 24 hores, no? La meva filosofia sempre és dir que jo vull una moto que corri. Al final la gent ve aquí a veure la carrera, ve a disfrutar i els que anem a sobre venim a disfrutar. Venim a guanyar, sí, però si s'ha de passar alguna cosa mecànicament parlant, almenys que sigui una moto que realment corri. Oriol, moltes gràcies i sort aquesta tarda a les 7. Gràcies a vosaltres.